Divendres de Dolors, de l'Evangeli de Joan. En aquell temps els jueus tornaren a agafar pedres per apedregar Jesús. Ell els digué: «M'heu vist fer moltes obres bones, que venien del meu pare. Per quina d'aquestes obres em voleu apedregar?» Els jueus li respongueren: «No et volem apedregar per cap obra bona, sinó per les teves blasfèmies, perquè tu, que ets un home, et fas Déu». Jesús els digué: «No heu vist que en la vostra llei hi ha escrita aquestes paraules: jo declaro que vosaltres sou déus?» I no podem pas negar el valor de les Escriptures. Per tant, si Déu ha dit vosaltres sou déus, a aquells a qui adreça les seves paraules, a mi, que el Pare ha consagrat i ha enviat al món, per què m'acuseu de blasfem quan declaro que sóc fill de Déu? Si el que jo faig no és obra del meu Pare, no em cregueu, però si ho és, i a mi no em voleu creure, creieu el que diuen les obres. Així us adonareu que el Pare està en mi i jo en el Pare. En sentir això intentaren detenir-lo, però se'ls escapà de les mans. Després en tornar a l'altra banda del Jordà, on Joan havia començat a batejar, i s'hi quedà. Molts l'anaren a trobar i deien: «Joan no va fer cap miracle, però tot el que va dir d'ell era veritat». I molts d'aquell indret van creure en Jesús. Benvolguts ens trobem en aquest divendres de Dolors. Vol dir que d'avui, en 8 dies, estarem de bé i mig en la celebració central dels cristians en el Trídum Pasqual, tots celebrant la mort del Senyor. Per això avui l'Evangeli de Joan esdevé aquest anunci perquè comença, com hem escoltat, tot fent-nos veure que volien apedregar Jesús. I ho vam sentir també en altres fragments de l'Evangeli. Era una voluntat d'aquells que l'escoltaven, que veien les seves obres, però no creien que les seves paraules fossin veritat, no creien que les seves obres fossin obres de Déu. I per això volien apedregar-lo per blasfem, és a dir, que anava contra Déu. És aquesta la major de les injustícies, que Déu, que es fa present enmig nostre, en la persona de Jesucrist, no és reconegut com a Déu, com a fill de Déu. Per tant, és aquesta la major de les blasfèmies, el no reconeixement. Però avui l'Evangeli de Joan ens fa veure com, ens diu l'Evangeli, Jesús s'escapa de les seves mans. És una fórmula que utilitza l'evangelista Sant Joan per fer-nos veure que Jesús no va ser pres, no va ser agafat de sorpresa per la força d'aquells que el perseguien, sinó que Jesús va ser pres perquè ell lliurement es va donar, es va lliurar a les mans dels homes. I per això, com no ha arribat la seva hora, com no ha arribat el seu moment, Jesús escapa de les seves mans. Ell té l'autoritat, el poder d'escapar-se de les mans dels homes. Però arriba el moment que Jesús lliurement fa aquest acte de donació, d'entrega en les nostres mans, aquestes mans injustes que porten a la mort. I Jesús, lliurant-se a les mans dels homes
i lliurant-se a l'amor, com escoltàvem ahir a l'Evangeli, ens deslliura a nosaltres d'aquest lligam de l'amor. Estem, doncs, a les portes d'aquesta Setmana Santa. Estem a les portes d'aquest lliurament de Jesucrist. Novament, Jesucrist es lliurarà a les nostres mans. És temps, doncs, d'obrir les nostres mans per acollir el Senyor en aquests dies sants, per acollir la seva presència i reconèixer la seva paraula i reconèixer les seves obres i reconèixer que ell és veritablement el Fill de Déu.